A l'hora de posar en marxa un negoci, l'administració pública té dos visions possibles. En el món anglosaxó, el funcionari et diria: tu posa en marxa el negoci i després ja veuré si tota la paperassa és correcta. En canvi, en el món llatí, el funcionari s'asseguraria primer que tot estigués en ordre abans de deixar-te començar. Que un inversor estranger trigui de mitjana 240 dies en obrir el seu negoci només pot indicar una cosa: no ho estem fent bé. Durant el primer trimestre d'aquest any, part d'aquest procés ja es podrà fer digitalment i, sobretot, es treballa per evitar la dualitat de tràmits i documentació entre el govern i els comuns. El primer repte és que es conegui Andorra com un lloc per venir a invertir. Llavors, aquest repte l'entomem de la promoció d'Andorra a fora de les nostres fronteres. I a més sorprèn molt, perquè realment a fora d'Andorra hi ha molt desconeixement del que Andorra ofereix, i tenim una reacció molt positiva a la que parlem d'Andorra i anem a promoure aquest país com un possible lloc per venir a invertir. Tenim molt bona recepció. Però un cop estan convençuts de venir, se'ls hi ha de posar el camí fàcil, simplificar la documentació i agilitzar els tràmits com el d'obrir un compte bancari. És molt important, perquè nosaltres també rebem moltes empreses, com molta gent del país, molt frustrades per aquests tràmits. I sobretot, el que frustra més és l'expectativa. O sigui, ells, si es pensen que han de fer A, B i C, doncs han de fer A, B i C. Però si després surt un D, llavors és quan crea molta frustració. I quan parlem d'aquests 240 dies, és de tot el tràmit, des de que demanen la inversió estrangera, creen l'empresa. Ara també, últimament, hi ha hagut molts problemes amb demanar hores als notaris perquè hi ha hagut baixes de notaris. Vull dir, s'ha anat agravant amb algunes circumstàncies. El 5% del PIB andorrà es genera gràcies a la inversió estrangera i entre el 2012 i el 2018 es van crear 1.500 llocs de treball amb l'arribada de projectes provinents de fora. Encara els principals inversors són, per temes obvis, també són quins coneixen més i tenim una cultura més semblant, Espanya i França, però sí que s'ha vist els darrers anys també una diversificació per països d'origen. Aquí podíem incloure Regne Unit, Països Baixos, inclús Rússia. Si mirem les estadístiques, sí que hi ha molt de propietat immobiliària, això encara mirant per estadístiques és així, però després també s'ha vist un creixement molt important tot el que són serveis empresarials, tant consultories, bufets d'advocats, però també molts serveis empresarials relacionats amb tecnologia, tot el que té a veure amb internet. Això s'ha vist un creixement també molt important i, a més, clar, té l'avantatge de que des d'Andorra pot servir a tot el món, o sigui, no és només pel mercat andorrà, que aquí som un mercat molt petit, sinó que amb aquest tipus de serveis, implantant Andorra, pot servir a tot el món. Seguint el pla estratègic del programa Horitzó 23 del govern, es mantenen contactes amb empreses d'arreu del món perquè vinguin a instal·lar la seva seu, amb l'objectiu de desenvolupar els 12 sectors empresarials que s'han identificat com a prioritaris per fer créixer el país. El sector de l'esport és un sector prioritari en el que volem atraure més empreses, sempre des del punt de vista del que ofereix Andorra, que és un lloc d'esports de muntanya, on també hi afegim la part tecnològica. Poden venir empreses a desenvolupar la seva part tecnològica, sobretot relacionada amb el que més aportem, que és el coneixement de la muntanya. Però després ens trobem altres sectors, per exemple, un altre sector prioritari que s'està treballant és el del blockchain. Què vol dir? Aquest no és tan madur. No és tan madur, primer, perquè és un sector molt nou i perquè encara no tenim desenvolupat el marc legal. Què vol dir? Així com el de l'esport no cal tant treballar el marc legal, amb el del blockchain s'està treballant ara en crear el marc legal, que un cop creat sí que ens permetrà anar a buscar moltes empreses perquè vinguin aquí a Andorra. També el sector de l'educació o el de la biotecnologia són clau per al desenvolupament d'Andorra i s'espera que les empreses nouvingudes acabin creant aliances amb les que han nascut aquí. Que es connectin al màxim amb les empreses que ja existeixen aquí i també que aportin al màxim del seu negoci a Andorra.
Val? Per exemple, i no només consultores, no? Empreses que han vingut aquí, que potser porten un departament primer, després també la nostra feina és dir, escolta, i per què no porteu també el departament de disseny? O porteu aquí el departament d'investigació, perquè aquí també us podem fer de laboratori. No? És intentar que portin el màxim de valor afegit de la seva pròpia empresa. Seguim molt una mica aquesta estratègia. Anar més a empreses i anar més a quedar-nos a Andorra el màxim valor per Andorra. Tot i que no hi ha una xifra exacta, es calcula que unes 7.000 empreses del país van néixer del capital estranger. Són moltes, però en podrien ser més, perquè l'obertura econòmica és el camí que més garanties d'èxit pot donar en la futura etapa de creixement.